El punt proves Covid-19 situat a la plaça de les Oques de Manresa, a tocar del Cap Bages, tanca després d'un mes de funcionament amb més de 5.000 tests d'antígens ràpids fets. La carpa es va posar en marxa l'1 de gener de forma pionera, per tal de descongestionar la pressió que tenien els equips d'atenció primària de Manresa i del Bages, en plena sisena onada. Els testos d'automostra estaven esgotats a pràcticament totes les farmàcies de la ciutat quan es va impulsar la iniciativa. El punt proves Covid va permetre pal·liar la demanda davant la necessitat de realitzar-se tard per part de la població. A més, va permetre reduir les visites als ambulatoris per sintomatologia Covid. Durant el mes que ha estat en funcionament, ha registrat una mitjana diària de 141 proves i un 36% dels resultats positius. La carpa va estar en funcionament fins diumenge 6 de febrer. Des de l'Institut Català de la Salut de Catalunya Central, impulsors de la iniciativa conjuntament amb l'Ajuntament de Manresa, en fan un balanç positiu de la utilitat del servei, que ha arribat a realitzar fins a 250 proves en un sol dia.